Carisma és un grup, som un grup de formadors provenint del món de la formació, del màrqueting, de la comunicació, que ens dediquem a donar, a impartir cursos i tallers d'iniciació per executius i directius dintre d'un tram d'edat que anomenem madurescents. Entenem com a tal els més grans de 45 anys. Aquests executius a qui adrecem la nostra comunicació és gent que, pel que sigui, ha quedat exclosa del món digital, del món d'internet, i troben sèries dificultats doncs, per realitzar amb eficàcia la seva tasca diària, la seva feina de gestió. Els nostres cursos i tallers són, com he comentat, d'iniciació, porten títols com Kit de Supervivència a Internet, i pretenen, amb un minicurs de 12 hores, doncs, donar els coneixements bàsics perquè aquests executius puguin realitzar la seva gestió a internet o a través d'internet i entrar de ple dintre del món 2.0 doncs, amb l'eficàcia i amb la preparació que els cal. Aquesta és la tasca principal de Carisma.